A Orange també tenim un desig, ajudar-te a gaudir de les coses importants. El temps, el món, la llibertat, la família i l'amistat. Això vull. És un món nou i és hora d'estrenar-lo junts. Orange. Hi ha una energia que no descansa ni dorm, que corre lliure i brilla més quan tot és fosc. Hi ha una energia que ens mou a tots. Catgas Energia, l'energia d'un país. Quan estàs dissenyat per no perdre cap oportunitat, tot el que es presenti encaixa amb els teus plans. Nou Yaris Cross Electric Hybrid, dissenyat per tot el que et proposis. Més informació a toyota.es. Toyota, liderant el canvi. I de cop i volta un dia hi ha algú que creu en tu i et diu que pots. I tu, que tota la vida ho has pensat en secret, n'estàs segura. Segura i capaç de veure en els altres el potencial que té cadascú. Sempre he cregut en mi. Faig Lidl possible. Viu les teves passions i totes les teves experiències a un altre nivell amb el nou Samsung Galaxy S21 FE i la xarxa 5G més ràpida d'Espanya. Truca gratis al 1414. Entre els invertebrats que viuen a les aigües del riu Besòs, a l'àrea de Barcelona, les larves vermelles de quironòmids són d'especial importància per als nostres ocells. Aquestes larves es concentren a les zones més asserenades del riu i en qüestió d'uns dies es transformaran, a poc, en quironòmids adults, que sortiran a la superfície de l'aigua per endurir a l'aire les seves estructures externes. Els grups d'oreneta vulgar i d'oreneta cua blanca s'agrupen ara per aprofitar aquesta abundant font d'aliment que de ben segur donarà un impuls de creixement als seus pollets.